És necessari reactivar l'economia de la vall per a crear ocupació, però cal canviar de model. La innovació i el valor afegit del coneixement han de ser els pilars fonamentals. El nostre objectiu és dinamitzar l'economia de la nostra ciutat i per això oferim ajudes econòmiques per als emprenedors i incentius a les empreses per a la contractació. Habilitarem un viver d'empreses i de coworking. Apostem per un centre comercial obert i la unificació de les diferents fires comercials. El nostre pla d'innovació vol potenciar especialment l'agricultura ecològica, les noves tecnologies i les energies renovables. Volem impulsar el Pacte Territorial per l'Ocupació i el Pla d'Ocupació Local amb especial atenció a les persones amb una major vulnerabilitat. El Centre de Formació Ocupacional Municipal i el Pla de Dinamització Econòmica i Social són altres dels nostres reptes per a crear llocs de treball. Hem de potenciar el paratge de Sant Josep per a que gaudisquen els ballers i els milers de turistes que venen a la nostra ciutat i que volem que any rere any en siguen més. Elaborarem un pla integral d'acció turística per a ampliar i diversificar l'oferta existent. Volem captar nous visitants i per això construirem un alberg juvenil, crearem una zona multiaventura i impulsarem una fira artesanal permanent a l'entorn de les coves. Continuarem amb la transparència en el pressupost destinat a festes i altres activitats. No gastarem més d'allò pressupostat i potenciarem la diversificació de les activitats festives de la vall.